ja començaran a sortir jugadors. En 30 segons, sí. Estan veient vostès en imatges la gran novetat, una de les novetats de les dues novetats d'aquesta temporada. Arda Turan, el turista turc que per primera vegada ha trepitjat aquesta ciutat. Vostès ho saben, i vostès també, vostès, vosaltres, vostè ho tenim, una jugadora extraordinària, i és el primer exercici que han fet els jugadors de Luis Enrique a les primers rondes, que es van fer en el curs d'aquesta temporada 2015-2016. Recordant, entre d'altres, els primers partits que jugaran el combinat de Luis Enrique, recordem, per exemple, davant Los Angeles Galaxy el proper dia 21 de juliol. El dia 25 hi haurà també a terres nord-americanes amb aquesta gira el partit davant